A les 9 del vespre tens una cita amb la Ràdio Municipal de Terrassa. La Gola del Llop es desplaça a Factoria d'Arts per oferir-te en viu i amb entrada gratuïta un programa especial amb l'actuació en directe dels Brademark. Vine a viure la ràdio. Vine a viure la música feta a casa. Podem ser egoistes, cruels, intolerants. Tot i això, l'únic capaç de salvar un ésser humà és un altre ésser humà. Ajuda'ns a salvar vides. Truca ara al 902-250-902 i fes-te soci de Metges Sense Fronteres. Ser humà salva vides. CaixaBank és el millor banc d'Espanya i el més innovador del món, segons les publicacions britàniques Euromoney i The Banker i les entitats nord-americanes Bay i Finacal. Uns reconeixements internacionals a la confiança de 14 milions de clients i a la feina dels nostres professionals. I és que ser fidels als nostres valors és el que ens fa únics. Perquè no som només un banc, som CaixaBank. Hey, mom, are we ready for next Sunday? Esclar que sí! Aquest diumenge 27 d'abril anirem a Sant Esteve Sesrovires. Agora International School Barcelona celebra el torneig inaugural de pàdel amb una dolça gincana esportiva per a tota la família i masterclass de pastisseria. Diumenge 27 d'abril, més informació al web www.agoraisbarcelona.edu.es o al 93-779-8928. Us hi esperem! El mes que ve és el nostre aniversari i he pensat que podríem fer un viatge per celebrar-ho. Però si això ens costarà 3.000 euros pel cap baix. No et preocupis, he pensat en tot. Anirem a Crèdit Terrassa, tindrem els diners en efectiu a l'instant i els tornarem còmodament. A Crèdit Terrassa tenim diners a l'instant per a qualsevol necessitat. Des d'ara estem a la Rambla de Gara 108 o també us podeu informar a creditterrassa.com. Continuem en directe des del Raval de Montserrat en aquesta especial Sant Jordi que us oferim des de la Ràdio Municipal de Terrassa i des de Canal Terrassa Vallès. Les 6:56, dit de manera digital, o falten 4 minuts per les 7 de la tarda, dit de manera correcta. Tinc una cosa a les mans i no és per mi. Just al començar el programa hem entrevistat a uns grans amics, perquè són veïns de les nostres instal·lacions, al carrer Colom 78, ells són Yumi, ens ofereixen tallers, maridatge, amb xocolata, amb vins, saber cuinar, classes bàsicament particulars. Doncs bé, un moment que em pujo les ulleres. Deia, ens han portat un vi fantàstic acompanyat d'una xocolata exquisida i excel·lent i acompanyat d'una rosa de xocolata. Però això no és per mi, això és per algú de vosaltres que ara mateix us tinc al davant i que m'esteu mirant. Però és clar, no serà fàcil obtenir aquest regal. Tot té una pregunta i una resposta correcta. Hi ha algú que vulgui aquest regal i que s'atreveixi a respondre amb una pregunta que encara no sap? Hi ha algú que vulgui un regal? No em puc creure que no hi hagi ningú que vulgui una rosa de xocolata per menjar. Va, bona tarda de Sant Jordi. Bona tarda, guapa. El seu nom? Ramon. Ramon, vi, xocolata i coses bones tinc aquí dintre per tu, si m'encertes, la pregunta que et faré. Això ja serà qüestió d'esperar que me la facis. Saps que som la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa Vallès? Sí. Doncs l'única cosa que vull que em diguis és a quin dial de la ràdio podeu escoltar cada dia la Ràdio Municipal de Terrassa. Pensa que els silencis en ràdio costen de passar, eh? Per tant, Ramon, oi, m'has dit, siga ràpid, que si no ho haurem de rematar en publicitat, i això que en tenim molta. Vinga, va, dial, 8-3 xifres amb un punt al mig on es pot escoltar la Ràdio Municipal de Terrassa. Podria ser el 95.2? Podria ser el 95.2? La gent diu que sí, goita. Doncs sí, 95.2 de la FM, Ramon, de part de Yumi. Ull que es trenca. Que tinguis bon Sant Jordi, gràcies. Molt bé. Digui, digui. Soc un dels coautors del Fil Vermell.
Ja deia jo aquest somriure. Tot queda a casa. Doncs mira, ara fas una fotografia. Ara farem deures. S'han de fer deures de tant en tant. Les coses no són gratuïtes perquè sí. Fotografia del taller de Yumi amb el llibre del fil vermell. Espera, que va per llarg els deures. Ho penges a Instagram amb el hashtag Sant Jordi Terrassa, que ja serem trending topic del món mundial, interplanetari, galàctic i d'universal. I ja ho faràs? Sí, però a més hi posarem la Clàudia, que és una joia. La Clàudia, que puc parlar amb ella. Clàudia, quants anys tens? És una nineta. 8. Clàudia, què t'agrada el dia de Sant Jordi? M'encanta. Li encanta. Que t'han regalat algun llibre? Sí. Que te'n recordes de quin llibre? Ho dic per recomanar a tota la gent que ens mira des de casa i des de la ràdio que ens escolta. A veure, aviam, un llibre, o digue'm de què va la història, o el protagonista, o el color de la portada. Diu, com era la història? Li pregunten al Ramon. Ara el Ramon li xiva l'orella, xiu-xiueja. El diari del? El diari de la penjada? Però de la penjada d'una noia que està penjada? Sí. Però penjada d'algú, d'algun noi que s'enamorava d'ella? Penjada d'un balcó de l'Ajuntament de Terrassa? Sí, encara. És que, clar, per què li estic preguntant de què va el llibre si li han regalat avui i encara no se l'ha llegit? Gràcies, és evident. Escolta, que vagi molt bé. Que t'han regalat alguna roseta? No. No t'han regalat cap rosa? Vine, anem. Vences, càmera, pallà, Ramon, gràcies, bona diada. Home, una nena tan maca i preciosa que no li hagin regalat cap rosa, vigila que les roses punxen, però són maques justament perquè punxen, però s'ha de vigilar. Xa-xa-xa-xan, agafa'l des d'aquí baix. Mira, aquí baix de tot i és per tu, què et sembla? Bé. Doncs bon Sant Jordi, reina, em fas un petonet aquí a la galtofa? Gràcies, que vagi molt bé. Ja pots sonar amb el Ramon. Au. Ai, que bé, bé, continuem. Ara ja no sé què toca, eh? Coses de la improvisació i de que fa més d'una hora que som aquí. Ja sé què toca. Ara que parlàvem de nens, ara que parlàvem de llibres, ara que parlàvem de quin llibre regalar a quin nen o nena. No us ha passat mai, jo continuo tutejant, perquè aquí ja hi ha confiança. Els que som papàs, mamàs, cangurs, tiets, avis, pedagogs, que volem regalar un llibre al nostre fill o filla, net, nebot, el que sigui, i no sabem si aquest llibre que ens agrada a nosaltres li agradarà a ell, què hem de saber per escollir un bon llibre, i més avui que Sant Jordi, pels nostres nens? Doncs fem una pausa i tornem perquè una altra Mariona ens ho explica. Fins ara.